Començarem aquesta segona part presentant quatre experiències del que parlàvem al matí amb el debat. Són quatre experiències que ens, ens tanquen el cercle. No? Són experiències realitzades per professionals que, com deia l'Eduard Miralles, no només fan no només treballa en el patrimoni com a un aparador, sinó que el que en fan és una reelaboració a l'obrador per poder donar una, amb una intenció determinada a facilitar-nos aquest accés al patrimoni que ells custodien. Són professionals que coneixen molt bé el patrimoni que tenen i el que fan és orientar-nos, nos els d'una forma més guiada i més accessible pels que entrem per primera vegada en aquest centre o que hi anem a buscar una informació. Els resultats de les quatre experiències, ja veureu, són molt engrescadors, són encoratjadors, et disparen les idees de com com puc treure més suc del que jo tinc en el meu centre i són un exemple claríssim de com tornar a la societat tot el que tenim guardat en els nostres arxius custodiats en els nostres museus i biblioteques. El primer que presentem és una experiència que es diu Fem Memòria. És un, és un projecte de participació ciutadana que està engegat per la Biblioteca de Catalunya i el CSUC, on s'han, amb la finalitat de recollir Fotografies, materials, documents relacionats amb els oficis antics. Ens l'explicaran la Carme Fanoll, que és cap del Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya des de l'any 2012, diplomada en Biblioteconomia i Documentació per la UB i llicenciada en Documentació per la UOC i tutora dels Estudis de Documentació de la UOC, i l'Enric Covell i Barri, que és coordinador general d'Arxius del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, llicenciat en Geografia i Història per la UB, i que té la funció una mica de coordinar tot el que són el sistema d'arxius, vetllar per l'aplicació de les normes, reglaments, supervisar el funcionament de les infraestructures i equipaments i sobretot impulsar polítiques de preservació, difusió del patrimoni documental i desenvolupar les polítiques de digitalització entre d'altres funcions. Molta feina. Molta feina. <laughs> doncs ells ens explicaran aquest projecte que van impulsar, aprofitant l'arrelament que tenim de la xarxa tant d'arxius com de biblioteques per tot el territori de Catalunya, la proximitat amb la ciutadania, per crear aquesta iniciativa del Fem Memòria. Endavant. Molt bé, gràcies, Montse. Eh, primer de tot, agrair l'Ateneu la, la invitació per poder presentar aquest projecte. Eh, un projecte que, com ara esmentava la Montse, eh, és iniciat per les sinergies que generem a l'entorn de biblioteques. No sé si ho veieu a la pantalla. No. A veure... Ara, ara. Bé. Doncs això que us comentava. És un projecte que arrenca ja fa, jo diria, quasi un any i mig, ben bé, eh, pensat per començar ja l'any 2014, però nosaltres hem començat a treballar a mitjans del 2013, i és un projecte que reuneix les inquietuds, la, la, la necessitat de treballar col·laborativament tant de l'àmbit de les biblioteques com de l'àmbit dels arxius. Eh? Eh, no se'ns escapa a ningú que un dels eh, principals objectius d'aquest projecte eh, és eh, generar eh, un espai de trobada local, comarcal i nacional entre arxius i biblioteques. I insistim molt en aquest tema perquè, com molts de vosaltres sabeu, i no us faré aixecar la mà a ningú, quants bibliotecaris hi ha, quants arxivers, etcètera, etc. perquè em sembla que els arxivers estarem allò en minoria, eh? però en tot cas, com molts de vosaltres sabeu, eh, en ocasions eh, hi ha una coexistència pacífica, <coughs> en ocasions, amb eh? altres no tan pacífica, però en altres casos eh, també us he de dir que hi ha una, una coexistència molt constructiva. D'acord? I, per tant, d'aquests tres escenaris jo em quedo amb l'últim, que és el que nosaltres com a administracions públiques hem de potenciar. Eh, jo sempre poso exemples molt locals. Eh? A Barcelona, a la Gran Capital, tot és més complicat. Eh? Eh, però imagineu-vos una, una localitat com Puigcerdà, a la qual no arribem als 10.000 habitants, en el qual la biblioteca està a la planta baixa i l'arxiu està a la primera planta. Si no som capaços de generar sinergies entre aquests dos equipaments, amb aquests espais, estem fent des del punt de vista administratiu una mica el tonto, si em permeteu, perquè no tenim tants recursos, ni les biblioteques ni els arxius, per generar individualment tot aquest valor afegit que se suposa que tenim a les nostres centres. Per tant, hi poso el cas de Puigcerdà perquè és un cas que, que arrenca abans d'aquest projecte i és un cas que havien treballat anys enrere la bibliotecària i l'arxivera per generar un, uns materials comuns, per generar iniciatives comunes i, si no recordo malament perquè no, no, no ho dic de memòria, jo diria que va ser l'any 2010-11 que van inclús generar un bloc d'un general, el general Cabrinetti, que, per la seva commemoració i ho van fer utilitzant aquestes sinergies entre allò que pot aportar la biblioteca i allò que pot aportar l'arxiu. Per tant, la idea d'aquest projecte de fer Memòria neix amb aquest si eh, primer objectiu molt endogen. Eh? Anem a fer que les biblioteques i els arxius siguin capaços de parlar amb aquest tercer escenari, eh? un escenari constructiu, d'aportar el valor afegit que cadascuna d'aquestes institucions centres tenen. I l'altra, i no cal dir-ho, l'altra és evident, hi ha una part del patrimoni que encara, eh, i posem l'etiqueta d'amagat, eh? encara està en les mans dels ciutadans, de les associacions, etcètera, etcètera, i que pot ser objecte de tractament, de difusió i d'explotació per part dels centres perquè al final els usuaris hi puguin, hi puguin participar. Fixeu-vos que quan parlem de patrimoni ocult, patrimoni amagat, eh, tot, eh, tothom pensa amb eh, en una persona física que tingui a casa des d'un document del segle XVI fins a material eh, bibliogràfic, etc etc. Per tant, tot això que durant molts anys eh, pot, anar, pot haver anat aforant, amb el context que ho plantejàvem en aquest projecte, que és el context molt concret de fer memòria d'un ofici, ens ha generat una sortida de documents important. I, per tant, material d'aquest que un ciutadà probablement no interpreta que hagi de ser allò, ingressat en un arxiu, portat a una biblioteca, perquè forma part d'una part molt petita de la seva pròpia història i, per tant, no l'entén com un gran fons documental, un gran fons bibliogràfic que s'hagi de traslladar a un centre públic. Per tant, és aquest el target que nosaltres teníem, buscar aquesta documentació, caràcter arxivístic, bibliogràfic, que està a casa de les persones i que pot ser interessant de, de recuperar. En aquest context, a més, vam tindre, la, i, i si em permeteu l'expressió, la virtut, de buscar una eina que fos relativament atractiva pel ciutadà, és a dir, utilitzar el que seria la participació ciutadana, el crowdsourcing, que coneixeu perfectament, com una eina d'atracció, és a dir, que sigui el mateix ciutadà que, que pugui aportar els documents i explicar allò que hi ha als documents. Eh? sigui ell el que pugui fer el relat, la descripció del de, material que aporta. No? Fixeu-vos que eh, nosaltres no ens vam fixar grans límits. Podien ser fotografies, cartes, documents impresos, cartells, el que fos. Eh? Simplement eh, aquest tipus de, de, de documentació que estava en aquest context o en aquesta etiqueta de formar part de la història personal de, de les persones i en relació amb uns oficis que després veurem una mica com els hem acabat definint. Fonamentalment, el que preteníem era que a través d'aquest projecte de participació ciutadana es digitalitzés aquesta documentació que, la, que les persones portaven a l'arxiu o a la biblioteca i que aquesta, a partir de la descripció, es pogués posar en línia a través de memòria digital. El fil conductor del projecte és relativament senzill i és aquest. Una persona, un ciutadà, eh, troba que té eh, un document que el seu avi o que la seva família havien sigut, ara m'invento, eh?, no Boters. Eh? Havien fet botes des de mitjans del segle XVIII o XIX. Vale? I aleshores tenia material eh, fotogràfic, material eh, imprès, preus, etcètera, etcètera, i aquesta persona ho porta un dia a l'arxiu, a la biblioteca, i diu vull participar en aquest projecte, se li digitalitza i evidentment eh, després ell pot incorporar aquest valor afegit que tots vosaltres segur que teniu molt al cap, que és la descripció personal d'allò que porta el, el ciutadà que segur que té un valor, diguem, emotiu, però també de qualitat, que difícilment l'arxiu bibliotecari pot arribar a copsar si només aplica les tècniques de descripció. Per tant, aquesta era la línia o el fil conductor que nosaltres situàvem. Això, evidentment, ens, ens ha permès doncs, fer una, una anàlisi del que en cada poble, en cada comarca, eh, ha permès descobrir aquesta memòria col·lectiva. Hem eh? anat recuperant han incrementat també d'alguna manera substancial el que és el patrimoni cultural en línia, han buscat que això no fos només un producte que quedés dintre de les, dels espais tancats de l'arxiu, de la biblioteca, sinó que fos a través d'aquesta plataforma que el ciutadà pogués eh, posar-ho en coneixement de la resta de la societat. i insisteixo, amb aquesta participació ciutadana. Buscàvem aquest, agitar una mica la, el col·lectiu, els ciutadans que hi ha a l'entorn d'aquests centres culturals, perquè com a comunitat interessada en la seva pròpia història, portessin aquests documents per fer visible una part important de la memòria com era la dels oficis. Evidentment, eh, i ho, dèiem, ho, ho comentava abans, a l'àmbit eh, o la, la primera campanya ha fet referència a oficis antics. Eh? Nosaltres quan vam intentar definir que era un ofici desaparegut, un ofici antic, evidentment, eh, molts de vosaltres teniu present que hi ha oficis que realment han desaparegut, l'activitat econòmica o l'activitat productiva ha desaparegut, però en molts altres casos hi ha hagut una transformació tan important que gairebé no s'assembla res al que feia un boter de fa 150 anys al que com es fan ara les botes. No? I potser m'equivoco, eh? perquè no soc un especialista, però segur que com a mínim la tecnologia aplicada i moltes de les, de les tècniques han canviat molt. I ja no parlem de traginers, serenos, etc etc. Per tant, per nosaltres no era només allò recuperar amb l'etiqueta d'un patrimoni o d'un document d'un ofici que ha desaparegut, sinó d'un ofici que ha desaparegut o bé s'ha transformat tan substancialment que dona peu a fer una reflexió de com era aquest procés productiu anys enrere. I, per tant, la llista, com veureu després, ho explicarà la Carme, és altament llarga i això sí que ens ha donat una molt bona, una molt bona sensació de que hi ha molts oficis que han produït unes transformacions i que ens han arribat en aquest projecte. El triangle virtuós, si em permeteu, seria aquest. Nosaltres vam concebre com a equip de projecte les tres potes, vam, amb la Biblioteca de Catalunya, el Departament de Cultura tant amb la xarxa d'arxius de biblioteques, Subdirecció General d'Arxius, Servei de Biblioteques del Departament i també en reforç a partir del que seria el Consorci de Biblioteques Universitàries amb el CSUC actualment i la memòria digital com un aparador d'aquesta feina que nosaltres estàvem realitzant. Per tant, aquest triangle ens situava com amb tres potes, les dues potes, diguem, si em permeteu, més funcionals, biblioteques i arxius, i la pota tecnològica que ens donava suport en tot aquest, en tot aquest procés. No cal dir que perquè això hagi tingut els resultats que, que, que després veureu, doncs la implicació de les tres potes ha estat molt alta eh? i això sí que vull agrair a tot l'equip que han format part d'aquest projecte la seva implicació i les ganes de que, de que això tirés endavant. Eh? Aquí és una mica la relació dels diferents eh, centres eh, o, o, o espais que han participat del projecte una darrera reflexió abans de passar el torn a la Carme. Eh, nosaltres ens vam fer, vam fer primer una mirada molt àmplia. Eh, com, com bons professionals, que se'ns pressuposa que som, vam voler abarcar el màxim de Catalunya. va, no? anem a, a totes. Clar, però això és, imagineu-vos que quan algú escala una muntanya per primera vegada eh, ha d'anar piano-piano i si vol començar a fer-la eh, per la via directa i ràpida eh, acaba fracassant. Això seria una mica aquest cas. Nosaltres vam després de fer una anàlisi una mica exhaustiu de com teníem tot el panorama de biblioteques, arxius, de sinergies, d'històries, eh, quin seria eh, el, el primer pas que havíem de fer. El primer pas era fer un projecte per primera vegada, insisteixo, per primera vegada, en el qual busquéssim aquestes sinergies i ho féssim en un context que ens pogués donar resultats. Eh? i uns resultats que segur que si anàvem contra els 323 arxius del sistema, contra les 300-700 biblioteques, que ens dupliqueu, ens tripliqueu, eh? totes les biblioteques del sistema acabaríem allò morint d'èxit només perquè el, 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 el conjunt que hauríem d'abraçar era gairebé impossible de gestionar. Per tant, vam focalitzar en un sector de biblioteques, en un sector d'arxius, per veure amb aquesta primera experiència quins resultats teníem i sent sabedors que amb l'avaluació del primer projecte tindríem èxit en les properes expedicions o propers projectes que fem. Per tant, l'àmbit territorial el vam ampliar bastant perquè una peça important eren els arxius comarcals, per tant, estan representats a totes les comarques, i després amb les biblioteques vam intentar conjugar aquesta dualitat de feina compartida i, evidentment, com, com apuntem aquí, la complicitat aquesta entre Ciutadans, Arxius i Biblioteques. Jo penso que aquest va ser un dels primers elements de, de decisió del grup de treball en el qual vam determinar que era millor entrar en un, en un grup reduït, però efectiu i, de, i factible d'executar, de, de Biblioteques i Arxius perquè després, en posteriors edicions, doncs puguem ampliar-ho. Eh? Les tasques, eh, i no insistiré molt perquè realment és, és la metodologia del, del projecte, van, van ser aquestes que teniu, la selecció dels arxius de les biblioteques, especialment amb aquest interès, eh, de, Escolta si ho fem a la, a la Cerdanya, que sigui la Biblioteca eh, de Puigcerdà i l'Arxiu Comarcal que treballin plegats, que busquin amb les seves interaccions aquest èxit del projecte. Evidentment, a darrere hi ha tot un element importantíssim que és la instal·lació de programaris, el programaris que, si no recordo malament, era el content MDM, per tant, aquest programari s'havia d'explicar a tots aquests arxivers i bibliotecàries, bibliotecàries que, que no el coneixien i per tant s'havia de formar amb aquest personal, això requereix un temps i, una, i un esforç important. Evidentment, tots els perfils s'havien d'adequar, els criteris d'acceptació dels documents, aquest va ser un altre element molt important, si venia una persona i ens portava, imagineu-vos, eh, 500 documents, clar, només amb això ja ens aturava el sistema, vam haver de escolta, haurem de fer una tria selectiva de 10 documents per persona, perquè realment eh, no és un projecte quantitatiu, sinó qualitatiu en relació al que fa referència als oficis. No? Evidentment, tot el que és el, el, la plantilla de metadades, això vam estar treballant molt seriosament, i tot el tema de la sessió, que no oblidem que al final si hi ha fotografies, hi ha alguns materials molt sensibles que havíem de tindre molt clar eh, quins eren els drets d'explotació d'aquesta documentació, i tot el que seria el tema de la relació amb, amb, el, amb les xarxes socials i la informació del projecte. Per tant, i jo per posar punt i final a la meva intervenció, dir-vos que aquests dos objectius bàsics i nuclears del, del, del projecte, que era generar aquesta, aquest primer projecte on hi hagués un fil conductor entre una activitat d'una biblioteca i un arxiu en un determinat espai, jo penso que s'ha anat aconseguint, ja, ja, ja ho veurem en el futur, si es va ampliant, però jo penso que sí, i després també eh, trencar una mica els esquemes, si em permeteu. Al final també els tòpics ens comencen a cansar tots plegats i si l'únic que hem de dir és Escoltes, que aquests estan enfretats amb els altres, doncs per part meva com a, com a coordinador d'arxius i veient com ha anat i com estem funcionant, penso que el que hem de ser capaços és saber cadascú quina, la, quina és la feina que ha de fer en el seu entorn, quines són les seves funcions, però evidentment sumar els recursos que, per desgràcia, no són sobrants ni per biblioteques ni per arxius, com a mínim per arxius. Suposo que per biblioteques tampoc anem sobrats. I per tant, un dels primers objectius jo penso que l'hem aconseguit només activant aquestes iniciatives que s'han produït aquest any. Doncs passo la Carme. Gràcies, Enric. Per continuar una mica amb el seguiment, l'avaluació, potser, veieu aquí els, les xifres, eh, les dades així més rellevants. Eh, vam triar les biblioteques tàndem en funció doncs, dels arxius comarcals. Vam intentar doncs, que hi hagués aquesta Uh, diversitat geogràfica, que això en tots els projectes una mica que tirem endavant pensem que és important perquè diguéssim l'avaluació també es genera, es genera en diferents argumentaris, diferents uh, possibilitats de, en diferents territoris i veieu claríssimament una mica que, que, que el resultat, uh, després en parlarem, eh, uh, doncs no, no va ser molt generós. De les 37 biblioteques eh, uh, a les que vam convocar i formar i 47 arxius, doncs tan sols el 17,6% de, de les institucions van poder finalment participar o aportar bàs bàsicament eh, continguts. En canvi, doncs tots els centres que, que van col·laborar, eh, veieu, van, van aportar un, un fons important, van aportar 500 eh, objectes digitals. Eh, us animem doncs, a, a consultar-los perquè realment eh, és interessant. I després a la, a la valoració us explicarem una miqueta què és el que estem intentant incorporar per, per millorar-ho. Uh, Pensem doncs això, eh, que aquí vam vam fer a finals de la campanya el 30 de setembre. Pensàvem eh, acabar-la el 30 de juliol, però donat que les biblioteques ens ho sol·licitaven vam obrir-la fins al 30 de setembre. Veiem doncs que eh realment les imatges penjades, els documents penjats van ser força consultats. Estem eh doncs contents en, en aquest sentit de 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 la valoració ciutadana. No, no, no volem oblidar que, que el que intentem és incentivar que, que els arxius i biblioteques eh, comencin a parlar, que era també una primera posada en, com, en, en conjunt d'un projecte que ens unia. Sabeu que, com ha dit l'Enric, biblioteques i arxius, tot i fer feines molt paral·leles, tot sovint doncs, no tenen cap projecte en comú i eh, es basen molt en la bona predisposició de cada professional i pensem que, que des, de, des de la Generalitat, des del Departament, poder incentivar aquest tipus de, de projectes els pot animar a conèixer més i a tenir aquestes ocasions que a vegades eh, s'han de provocar per poder posar-se en comú. Per què vam triar eh, aquestes, eh, aquests municipis paral·lels? Doncs per això precisament, perquè pensàvem que el ciutadà valoraria positivament que els horaris fossin complementaris, que si ell tenia fotografies a portar i vivia a prop de l'arxiu, doncs eh, potser li, li interessaria més anar a l'arxiu, que arxiver i bibliotecari es podrien eh, fer, fer una mica de, de de divisió dels papers, potser l'arxiu es dedicaria més a digitalitzar i a i a fer la primera entrada de documents i el bibliotecari és a dir complementar-se en aquestes tasques, fer un fer fer aquesta feina de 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 coordinació i realment en els, els municipis que això ha funcionat estem contents dels resultats. I ja veieu 70 oficis diferents. Eh? Només aquests 15 centres van poder incorporar fons doncs, de això, eh? tita i maquinista, mestre d'aixa, esparter, escaier, aquí veureu una miqueta la, la... exemples d'aquesta documentació interessant. Totes elles, recordeu, en el moment de l'entrada, doncs cada ciutadà ens explicava, explicava als professionals d'on provenia la font, explicava al màxim de detall doncs, tota, tota la història d'aquell document que ella, que ella portava. La Bisbal, 1940, Rubí, 1922 aquí eh, els aires de del Delta de l'Ebre del 51 és uh, segurament un tema que uh, que no, que no es, abans es comentaven a l'anterior taula rodona, eh, com com cribar la, la informació que, que és rellevant o no. Jo crec que els ciutadans que participaven aquí, uh, la consideraven prou rellevant i aleshores jo penso que el el possible problema el teníem en definir que era un ofici antic o no. Uh, però crec que uh, a través d'un grup de treball comú, un fòrum comú que vam dissenyar amb un espai virtual que es diu Aia Catalunya, vam poder doncs, treballar doncs, tots aquests dubtes. Teníem aquest fòrum on tots els professionals implicats eh, uh, podien aportar doncs, la, la valoració de, del dia a dia. Sant Hilari, aquí doncs, això, ja veieu eh, uh, tot uh, el tema de la forja, el tema de les filatures les dides, etcètera. O, eh, documents, eh, això impresos, instància pel transport de fustes a l'any 21, un diploma d'aprenent d'escorxador, eh, el llibre de comptes del 1867, m'imagino eh, doncs que tots els ciutadans conserven com un petit tresor aquests documents i que pensem que, que és interessant promoure aquest tipus de, de projectes, l'etiqueta del licorista que abans també sortia, un carnet eh, comercial el certificat de Mestre Ferrer en 1785. Em sembla que aquest és el document més, més antic que, que hem incorporat al fons o aquest, uh, aquesta anècdota, no? El que comentàvem, uh, un grup de nois hospitalitzats a Sant Joan de Déu i un d'ells que és el, la persona que va portar el document a a la biblioteca, doncs és, uh, va prendre l'ofici en allà i ens explicava una mica que aquesta, segurament aquesta fotografia dona peu a explicar tota una vida professional, no? I pensem que que és hi ha un relat interessant. Aquí, eh? l'anàlisi dels resultats en conjunt ho valorem eh positivament, eh tot i que eh trobem eh que el percentatge d'institucions que que, es van poder afegir és millorable, per tant estem fent ara una enquesta més a títol individual de tots els centres participants per aprendre quins van ser els motius eh, per als que no, no, es van, no van poder aportar documentació, si va ser manca de... Bueno, es va fer la crida però els ciutadans no, no hi van respondre, si realment eh, els professionals van tan de bòlit amb els seus projectes del dia a dia que, que no han tingut temps, si la temporalització era, no, no, era, no era prou bona, però sí que estem contents això, amb els continguts incorporats, amb el fet que és una primera proposta que treballem arxius i, i biblioteques eh, de forma conjunta, eh, Creiem això, eh? que eh, tenim ganes de, de fer aquest tipus de, de projectes eh, que impliquin els arxivers i els bibliotecaris potser el tema de, de la pedagogia dels usuaris, no? de la primera vegada que demanem al ciutadà que, que incorpori fons. Potser els professionals que estem aquí, el tema del crowdsourcing ens sona, sona natural, però, però potser una millor campanya de difusió d'un projecte així hagués ajudat. Segurament per una segona campanya volem treballar molt millor la difusió. La ciutadania només comptava amb amb la difusió local de, dels seus centres i ens agradaria doncs millorar-ho potser a nivell nacional ja que engeguem aquest tipus de campanyes que impliquen a molts territoris una mica això eh? ens agradaria repetir eh, buscarem un, un nou eix temàtic eh, singular com aquest dels oficis antics, no serà fàcil perquè no, realment quan vam fer una mica la pluja d'idees un, un, un tema que eh, molta gent s'hi pugui sentir representat, que pugui treure documentació de casa, no és, no és tan senzill com sembla, però segur que, que el trobarem. Valorarem obrir la participació a altres centres, aquest és un tema controvertit, molta gent s'hi ha trobat a faltar, els museus, els centres d'estudis, però pensàvem que, bueno, pensem, i, i realment ha sigut cert, que començar i, i posar-nos d'acord, doncs, i arxivers i biblioteques a eh, treballar ja, ja, ha sigut eh, prou, eh, prou complex. Per tant, estem disposats a obrir eh, sempre i quan els mitjans ens ho facin possible. I això, eh, una mica d'acotar els terminis, uh, eh, mirar si eh, potser obrim els, els centres que realment facin la demanda des de baix i no tant potser seleccionar des de, des de, des de dalt el centre, sinó implicar ja des del bon principi les, les bases. Eh, pensem això, eh, que cada vegada haurem de treballar més en, en, en conjunt. Aquest terme glam que, que els wikipedistes fan servir tot sovint, no? de treballar en conjunt galeries, libraries, archives, museums, doncs pensem doncs, que també des de la nostra direcció general, que tant l'Enric i jo pertanyem, és un eix diguéssim, de treball claríssim. De fet, estem treballant amb unes jornades professionals que, que parlin d'això, de com podem treballar projectes conjunts, arxivers, museòlegs i bibliotecaris, per tant, esperem que el 2015 podem donar bones notícies en aquest sentit i aportar bones experiències a les que, a les que imitar. Res més, esperem el vostre torn de preguntes per acabar de contestar. Moltes gràcies. Jo, d'entrada, bueno, felicitar-vos per aquesta primera experiència de col·laboració. Esperem que es pugui reproduir. Hi ha molts temes per anar buscant material que està encara dins les famílies. Una pregunta que de les que tenia és, la intenció era no quedar-se amb l'original, sinó escanejar-lo i retornar a l'original. Però això suposo que us ha permès localitzar fons particulars interessants, potser per fer un ingrés cap a arxius, cap a centres... Això s'ha portat un registre per una futura, després contacte amb el particular en concret o no? I l'altra pregunta que us voldria fer és, aquest material que es deixava, amb quins drets de reproducció, d'utilització quedava dipositat en la memòria digital? És a dir, ja cada, cada cas és diferent es, o s'intentava que tot el fons que s'incorporés seguís una mateixa eh, política d'ingrés i de reproducció? Sí, no, de la primera qüestió, és, és una qüestió que és interessant perquè L'objectiu fonamental del projecte no era l'ingrés de fons. Això ho vam dir ja des del primer moment. Evidentment, a la mesura que foren alguns documents, que associats poden tindre fons, evidentment s'han pogut ingressar. Això és evident. Eh? De fet, avui hi ha un fons que ja s'estava seguint abans del projecte, però que ha format part del projecte, que avui ja sembla que s'acaba signant l'ingrés d'un fons fotogràfic, per exemple. Eh? Evidentment, l'objectiu d'aquests projectes no pot ser mai l'ingrés dels fons ha de ser sempre aquesta compartició digital del producte, aquest servei a l'usuari i aquestes sinergies. A partir d'aquí, evidentment, si ve un ciutadà, una empresa, una associació que té un fons important i que vol participar en el projecte i el vol dipositar, només faltaria, evidentment, als centres públics estem per això. Sí, una mica al voltant de la sessió, que tampoc ho hem comentat, volíem que el procés fos ràpid. Ens posàvem una setmana de marge entre que el ciutadà ens cedia diguéssim, el document i li fèiem el retorn. També és important comentar que, com a retorn, cada ciutadà s'emportava un CD amb el que ell havia portat i una carta d'agraïment del conseller, en aquest cas. És a dir, pensem que és important que el ciutadà percebi que està fent una tasca important per, a, per al seu centre. I això, eh? I com, com volíem que quedés molt clar que no es tractava d'incorporar nous fons, sinó d'intentar valorar aquesta aportació personal. El tema de reproducció, sí, dels drets. Els drets. Bé, és que nosaltres teníem, teníem un document de, de cessió de drets eh, que, que tot el ciutadà, diguéssim, bueno, que, i que evidentment està disponible per a tothom que ho vulgui, però el ciutadà sí ens tenia que cedir a la, sessió cessió de drets per incorporar memòria digital, igual que qualsevol document que, que incorporem a, a memòria digital. Hi ha alguna pregunta? Sí. Um... Si sí, sí, de cas, queda bé que... si us identifiqueu un nom i si esteu vinculats amb algun centre. Vale. Eh, Aina Vila, eh, sóc restauradora i ja sé que aquesta no era la finalitat del projecte, m'ha paregut molt interessant, però jo volia fer l'aportació eh, en aquest projecte, per si pot ser per a futures eh, projectes, el, el fet de que, a part de donar un CD i el la carta d'agraïment en els usuaris que aporten les fotografies, penséssiu en la conservació d'aquestes fotografies. Llavors, eh, el... donar-li senzillament unes bossetes per conservar les fotografies, unes carpetes de conservació. Això seria molt interessant pel client, per, per aquests, aquestes persones, perquè ells podrien mantenir en bones condicions les fotos i, i, bueno, i ja seria una al·licia més potser sí, sí. Per, Molt per bé. que la gent s'apuntés. Prenem nota i tant, i tant, és una bona idea. No, no se'ns havia passat pel cap, però ostres, però, benvinguda. És lligar la part de la conservació d'aquesta documentació, ja que no, els arxius no poden quedar-se en tota la documentació, doncs almenys que la, la tinguin a casa en bon estat. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies i felicitats pel projecte i esperem futures edicions que permetin captar molts fons particulars. Gràcies.